ara sí, que ja tenim amb nosaltres el Cosme Garcia, anem a escoltar aquesta entrevista cosmopolita. Cosme, què tal? Bon dia. Hola, Ricard, bon dia, què tal? Estava mirant el calendari, la setmana vinent et dono festa. I pues, clar. Clar, Constitució, la Inmaculada, se junta tot, no? Clar, et dono festa, tu. Bueno, no vaya a Madrid, ¿eh? No vaya a Madrid, no. En vez de passejar per allà, me passejaré per els altres museus, no? Ja he estat a I si no, queda't a casa, fes festa. Què és això? Pues fes festa. Prova-ho. Fes festa era un grup, eh? Bueno. Un grup que es deia Fes Festa, sí. Cosme, a qui coneixem avui? Amb un amic. Sí, una persona entranyable, que fa molts anys que ho conec, que a tu t'encantaria parlar moltes hores amb ell, perquè lo d'informàtica és lo seu. Si parlo del Parc Tecnològic Agroalimentari, si parlo de la paeria de Lleida, si parlo d'un homenot de Lleida, he de parlar de Josep Clotet. I avui ens acompanya al nostre estudi. Benvingut. Hola, benvingut i gràcies per convocar-me aquí en aquest lloc tan interessant. Interessant era on vas estar tu, al Parc Tecnològic Agroalimentari, Déu-n'hi-do, El que s'ha aconseguit aquí a Lleida. Hi ha gent, jo sempre dic que la seu vella la coneixen per fora, però no entren a dins del claustre. I allà passa igual. Tu vols dir que quants lleidatans coneixen el parc? Són dos espais germans. Fixa't que els dos estan en un turó. Els dos, en un turó tenim la Seu Vella i en l'altre turó tenim tot el Parc de Gardeny, no? I entremig la ciutat. I hi ha un diàleg entre aquests dos turons i els dos tenen una mica aquesta etiqueta de ser uns espais, un més religiós, perquè és on tenim on està el bisbe, on estava el rei, no? I l'altre més, diguem-ne, profà, perquè és el que està en els templers, aquesta ordre que era entre religiosa i guerrera, no? Llavors hi havia com un diàleg entre aquests dos espais, dos turons que dominen la ciutat, l'església per un costat, i l'ambient una mica més d'inquietud per saber coses, etc. a l'altre, no? I casualment en aquest altre indret és el que es va muntar finalment al Parc Tecnològic, no? El Parc de Gardeny. Per cert, també no se neix per unir Aragó i Catalunya, per allò de que és des de dalt, des d'on està el Castell Templer, veiem Montsó, el castell de Montsó. Sí, exacte. Hi ha un debat, hi ha un diàleg entre aquests dos espais, no? I efectivament allí es va crear el Parc Científic, en un espai que abans havia estat ocupat per l'exèrcit i abans havia estat d'alguna manera desallotjat dels pagesos per muntar els quartels, i abans aquests quartels havien estat a la Seu Vella. Tornem una altra vegada al diàleg entre aquests dos espais, no? I que finalment, com diem, va acabar havent allà al Parc Científic, no? Amb molts joves, molta gent jove que trobava la seva primera oportunitat laboral i que amb il·lusió van anar treballant i col·laborant per aixecar aquest espai. Ricard, aquest no és l'espai del Joan Ramon González, i estem fent història dels castells... però molt ben relacionada. Sí, bueno, ja saps, ja tens matèria per proper dilluns pel Joan Ramon González. Parlem una mica de tu. On vas néixer? Bé, vaig néixer a Lleida, a la clínica d'Aliança, un diumenge a l'hora dels toros, i resulta que... A les 6 de la tarda. Que el metge se n'havia anat als toros i va tenir que atendre el part a la llevadora. Havia toros en aquell moment a Lleida, Tenies alguna portàtil? Estem parlant de fa molts anys, al meitat del segle passat, I la realitat és aquesta, el metge no hi era i el pare el va atendre a la llevadora, no va haver cap problema perquè jo sempre he estat molt obedient i segueixo totes les instruccions i es veu que tot va anar bé sense problemes. Sí, vaig néixer a Lleida, a la clínica de l'Aliança. I a casa ets tu el rei? I t'ho dic en doble sentit. Ets el rei o és la teva dona? Home, estem parlant ara ja de la vida actual, no? Sí. Doncs, jo crec que ens partim molt bé les feines perquè des de que convisquem junts tenim d'una manera còmoda també, certament, repartiment de feines i tots fem tot. A mi me deixen arreglar els endolls de casa, però si s'ha de posar ella també s'hi posa, i ella cuina, però hi ha molts dies que cuino jo. Un dia te convidarem una paella que et xuparàs els dits, Jo et convidaré una cassola de tros. Sí, que cadascú tenim... Ets un manetes. Sempre ha sigut un manetes. M'agrada treballar perquè amb les mans, i m'agrada sobretot tornar a la vida a vegades a parells que s'estarien desnonats i abandonats i veure que poden tenir una segona vida, però també m'agrada en general ajudar la gent. Hi ha molta gent que m'envia materials per digitalitzar, aprofitant que jo tinc una sèrie d'equips i tal, i precisament, mira, avui portava aquí una cinta. M'has portat? Sí, això és una cinta de pel·lícula de 8 mil·límetres
mil·límetres, que va gravar, segurament sonarà un músic lleidatà, en Víctor Mateu Moles. Doncs aquesta cinta que veiem aquí, estem veient nosaltres, els oients s'han d'imaginar una bobineta petita, la típica pel·lícula, aquesta pel·lícula la va gravar el seu fill, Josep Mateu, i ha estat amagada no, però oblidada, podríem dir, durant 50 anys. I la setmana passada me la van fer arribar, i aquesta cinta està digitalitzada, s'ha penjat a internet, precisament a la web d'un dels llibres que després potser comentarem, i aquesta pel·lícula, junt amb la banda sonora que va gravar un senyor que està allà a la platea, que era el senyor Ramon Ciuraneta, estem parlant de l'any 70, junt amb aquella gravació, hem ajuntat les dues coses i les hem posat a internet, de tal manera que ara tenim la possibilitat de veure l'actuació de la Carme Estrela Sanou, l'esposa del Víctor Mateu, el Víctor Mateu dirigint l'orquestra al Teatre Principal de Lleida a la festa de Santa Cecília el novembre de l'any 1971, que és un document únic. Ui, si t'escoltés l'Enric Castells en aquest moment, disfrutaria molt, Sí, realment. Que sempre contava els músics quan se feien la sarsuela, no? Nos has portat també un petit magnetofon, que és un Revox d'aquells que teníem nosaltres, però bueno, que això em sembla que té uns 10 centímetres, 12 centímetres per 7 o 8. Sí, és un aparell curiós, tinc una certa col·lecció d'aquests aparells i m'agrada mantenir-los, perquè de vegades són necessaris precisament per a poder restituir digitalment gravacions familiars. Mira, fa molt poc, suposo que no li importarà que ho diguem, la Camila Minguell de Cultura em va portar una cinta que havia trobat endreçant tots els arxius del seu pare i amb un aparell d'aquestos es va poder digitalitzar i es va descobrir amb ella mateixa cantant amb 3 anys la Camila cantava, uns missatges d'una familiar que era religiosa i que estava en aquell moment a Sud-amèrica, que en lloc d'escriure una carta doncs els havia gravat en aquella cinta. És a dir, van descobrir molts elements de les arrels familiars i realment va ser molt emotiu. I això em passa amb molta gent que em ve amb aquest tipus de material perquè d'alguna manera li puguem donar una segona vida. Des d'aquí un homenatge al Quim Minguell, pobre, que ho van perdre molt jovenet, i al seu pare, el Josep, que quan jo vaig començar a Radio Tàrrega era el number one en aquell moment. I el seu germà, que segueix pintat encara, segueix pintant molts retaules a moltes esglésies. Tant Premi Tàrrega aquesta setmana. Ets una persona d'aquelles callades, apocades, però que fas molta feina. Has treballat amb molts equips i a l'Ajuntament de Lleida has sigut una persona molt admirada. Hi ha una cosa que tu vas ficar en marxa i fins i tot la informàtica se te deu molt a tu. Jo sempre sentia parlar el CAU. Dic, això és un CAU? No, el CAU era qui arreglava tots els aparells informàtics, no? El Centre d'Assistència a Usuaris. I Déu-n'hi-do, no? Això... Sí, bueno, és un departament més de gent sempre molt vàlida, com tots, I sí, efectivament, jo crec que el que cal fer a la vida és empatitzar amb les persones i saber realment què és el que necessiten, ajudar-les i d'alguna manera contribuir a que tot tiri endavant. Has vingut, com diu, a l'entrar m'ha dit, escolta, jo vinc a parlar dels meus llibres, i això me sona amb algun escriptor, i vull que parles dels teus llibres, perquè per cert, Camilo José Cela va estar a Lleida, te'n recordaràs, con la cofradía de los vinos, quan havia el José Luis González Mínguez, l'inglès. Sí, home, i tant, estava amb ell, amb els Carrinclons. Amb el Jamoró, amb el Manolo Calpe, l'Albert Calpe, el Xavi Pérez... Recordo una nit al Nenet, amb allà a sopar, no? I el senyor Bonet ens va fer uns caragols a la Brutesca a les 11 o a les 12 de la nit, no? I realment va ser com una qüestió de, diguem-ne, de bruixeria, no? Perquè a les 12 de la nit, amb la palla de fava allà cremant, les espurnes que anaven saltant i tots al voltant dels caragols allà posats... Ni que estiguéssiu a Galícia, vamos. Sí, ho recordaré sempre. L'altre dia a l'Ateneu presentaves un llibre. Sí, exactament. Bueno, estava en la campanya de presentació d'un dels llibres que ja va sortir per Sant Jordi, que ha passat per l'Ateneu, per la Universitat. Aquesta setmana passada estàvem a la Baula, el mes que ve em sembla que estarem a Res Non Verba, al gener a l'Associació de Veïns. Hi ha moltes entitats que sol·liciten que es presenti aquest llibre, que és un llibre que fa molts anys que el portava treballant, fins i tot estant ja encara al parc, doncs lògicament no tenia el temps necessari perquè és un tema molt absorbent, però que era recuperar la història de la música i la societat a Lleida abans de la guerra,
com la guerra és un instrument de transformació d'aquesta societat i què és el que passa després de la guerra. És a dir, abasta aproximadament uns 30 o 40 anys de la història de la música, de la societat i de la cultura a Lleida. Ha hagut molt bons, aquí, molt bons compositors. Sempre en parla l'Amadeu Orrea del Cosme Rivera, de molta gent que va fer composicions molt importants. Lleida tenia un bon planter, que va començar amb Magí Pont, va haver molts bons compositors. Hi havia bàsicament els mestres de capella, que eren a vegades sacerdots, a vegades seglars, amb unes normes molt estrictes de vida, que se'ls contractava, era un càrrec molt ben valorat i molt ben pagat, per fer diguéssim, de responsables musicals de la catedral, de Sant Llorenç. Pregunta-li al Mesalles, ara està molt mal pagat, Joaquim? Bueno, hi havia molt poques opcions per un músic per poder fer. De vegades, com dic, pues, això eren d'alguna ordre religiosa, d'altres eren seglars, pues, ja et dic, amb unes normes bastant concretes de comportament, etc. Llavors, cada església o cada capella tenia el seu mestre de capella, i a vegades, com la catedral, tenien mestre de capella i organista. En altres casos, el mestre de capella i l'organista era la mateixa persona. És a dir, ara és mestre de capella Joaquim Mesalles i l'organista és el Lluís Climent. Potser sí. Sí, bueno, clar, això a la catedral és així, ara. Doncs llavors, diguéssim, a partir d'aquests músics que estaven molt vinculats al món religiós, després van aparèixer els primers centres de formació musical. El primer va ser l'Escola Cantorum, del mestre Ramon Esteve Carulla, després amb el també sacerdot Josep Illa, després ja van aparèixer l'Orfeó Lleidatà, al 1860, per tant hi ha una gran, diguéssim, experiència musical a la ciutat de Lleida, que va anar creixent perquè uns mestres feien de mestres dels altres i es anaven passant d'uns als altres, diguem-ne, aquest testimoni artístic. Després ve la guerra, que és un procés molt cru de transformació, que Lleida queda pràcticament deserta quan entren les tropes nacionals, i després una lentíssima recuperació que ens porta una vegada al món d'avui, amb el conservatori, amb l'auditori i amb tota l'enorme cultura musical que tenim avui a Lleida, tant en centres públics com en centres privats. El mestre Jové també estaria content perquè és un gran sarsuelista, que canta molt bé la sarsuela. Sí. I també un homenatge als germans Virgili, tant al Lluís com l'Antonio. L'Antonio, sí. Personatges molt il·lustres de la nostra història musical. Tot això, gràcies a vosaltres, jo me vaig assabentar, no? Perquè jo vaig néixer al carrer Carme, on va néixer en Josep Vallverdú, i quan anava del carrer Carme fins venia a Ràdio Popular, ja venia informat el Paco Viladrí, que el Porta, cadascú t'explicava el Roig Nadal, cadascú t'explicava la seva i venies informat aquí a Lleida. Sí, era un món en el qual, a més, una cosa curiosa, que els músics i els artistes plàstics treballaven junts. Havia com una mena d'unió entre aquests principals compositors, amb els Lamolla, Benseny, Cristòfol, i quan inauguraven una exposició d'un artista anaven els músics a tocar, no? Sí. I estaven molt units. Avui en dia tot és diners. Però tens un altre llibre en mans, vinga, explica'm. Sí, aquest va sortir per Sant Jordi, això ja quasi és història ja, Bueno. De fet es troba a la Casella, es troba a tot arreu? Sí, es pot comprar a tot arreu. Jo m'agradaria que es compressin a Lleida, sobretot, perquè ja que tenim llibreries a Lleida, carai, que trobin aquí, es pot comprar a tot arreu del món, però jo m'estimaria més aquí a Lleida. I doncs, com deia, aquest llibre ha estat escollit per La Vanguardia com un dels millors llibres d'història de la música editats l'any 2023. Això és un mèrit també de la Universitat de Lleida, perquè és l'entitat que va assumir el projecte editorial d'aquest llibre, i per tant he d'agrair també al Manel Lladonosa, fill del Josep Lladonosa, que per cert va ser músic... Batlllebrera. Sí, que va ser músic en la seva joventut, el Josep Lladonosa, cosa que molta gent de vegades no sap. Va estudiar com a trombonista a l'Escola de Misericòrdia, perquè era orfe, seu pare va morir molt jove, i també el Lluís Marc Herrera, que és un historiador de la música, també un erudit. Sense l'ajut dels dos m'hagués estat impossible acabar en aquest llibre, no? Parla'm de l'altre llibre, perquè ho tinc aquí davant, Després farem unes fotos i es penjarem, Ricard? Al teu Instagram, al teu Facebook, a tot arreu, vinga. Fantàstic. Doncs aquest és un altre llibre que és molt més, diguem-ne, el primer és molt seriós, és acadèmic, no és enciclopèdic, però té una voluntat d'abastar la màxima quantitat d'informació possible, i aquest altre és més lúdic, és un llibre que està pensat per, ara que ve el Nadal, per fer un regal de Nadal amb una persona, amb un amic, amb una amiga, amb un familiar. A més, és un llibre que està il·lustrat per una il·lustradora de Lleida molt jove, que es diu Andrea de Castro,
I el curiós que té també aquest llibre és que, com veus, pues, al final del capítol, com parla de música, perquè puguis escoltar la música, te posa els QRs que et connecten amb les cançons a les que fa referència a aquest capítol. Pren nota, Ricard, d'això? Llibre que porta el QS per poder connectat i escoltar la música. Sí, llavors, clar, perquè aquest llibre el que explica és la història d'algunes cançons, la història d'alguns compositors, i per tant, per poder d'alguna manera entrar bé en l'ambient que t'està recreant aquest llibre, doncs el que necessites és precisament escoltar la música, perquè si no escoltes la música... Jo, quan llegeixo llibres o poesia, Fran Purcell, Pau Morià, Raicón i Jan Solupo. Soc un classista, ho sento. Cadascú som com som. Cadascú té dret a disfrutar com vulgui. I quan arriben pastorets a ficar i fer alcalde i ficar amb els alcaldes. Ja ho saps, tu, això, ja ho saps. I tant, que ho sé, a més. Acabo. De veritat que per mi és un honor de poder tindre aquí. Feia molt temps que et volia portar, però hem aprofitat la benentesa que has presentat els llibres. Aconseguim els 2 llibres, os podem aconseguir a les llibreries de Lleida, no? Sí, qualsevol llibreria, no sé. Per exemple, una cosa important, que no se'm passés de dir-ho, el dia 5 de desembre, és a dir, dimarts que ve, presentarem aquest llibre al Cafè del Teatre i, com no es podia ser menys, se farà amb un concert de música per exemple, en aquest cas dels Beatles, que surten força vegades al llibre. Per tant, podem a les 8 de la tarda escoltarem el Javier de Castro, que sabeu que és un editor, periodista, crític musical. I va fer un llibre de la música de Lleida. Un dels més importants que s'han fet sobre els Beatles, un dels més grans erudits dels Beatles de tota Espanya i potser del món. Doncs ell farà de conductor d'aquest acte, parlarà amb mi personalment i també amb l'Andrea, que és la il·lustradora del llibre. Després la llibreria Caselles estarà també en el local per a si algú el vol. Després farem una mica d'acte de signatura i després, mentre fem una cerveseta, un grup d'amics músics que han creat un conjunt que només durarà un dia, perquè és un conjunt efímer, pujaran allí, tocaran cançons dels Beatles i acabarem cap allà a les 10 i esteu tots convidats a assistir, naturalment. Ja ho saben, el Josep Clotet, que coneix tothom a Lleida, no s'ho perguin d'anar, i ho faran després brindant amb una exuberante rubia con nombre de santo, és a dir, una Sant Miguel. Exacte, de la terra. Acabem. Ara ho farem en revés. Tu has sigut protagonista, però ara vull que em facis una pregunta compromesa del món social, cultural, econòmic o polític. M'has de comprometre davant de l'audiència. Oi, això és molt difícil, Tu saps, m'has conegut a la meva trajectòria, a la ràdio, a la premsa, a l'Ajuntament, al teatre... Bueno, no sé, mira, a veure, segur que jo i tothom en la vida es troba en moments que diu, ostres, no sé exactament com sortir-me'n d'aquesta, no? Perquè són situacions una mica complicades, que t'has d'adoptar una posició, que totes les solucions són bones, però totes les solucions també són dolentes, i que et costa molt prendre una decisió, posicionar-te, no? I la meva pregunta potser, a veure, podria anar per aquí, no? És a dir, en quin moment de la teva vida professional has tingut entre cometes, lío més important o més, d'alguna manera, que t'hagi marcat més i que hagis tingut que sortir amb tota la teva capacitat diplomàtica. Bueno, com m'han proposat... Tu m'has preguntat que t'ho preguntes. No, jo t'ho contesto i penso que te pots imaginar que diré la veritat. M'han proposat bastantes vegades anar de política a l'Ajuntament de Lleida. I tu bé saps que és veritat, això. I sempre m'he negat perquè he pensat que si vaig allà tindré que deixar moltes de les entitats a les que estic perquè no seria honest per la meva part. Saps que Miguel Luis Juli Guardiola, que va estar aquí a Ràdio Popular, que propos de la UGT als socialistes, va ser tinent d'alcalde. I això no estava ben vist. Ja. Un periodista es fiqui de polític actiu, perds amics, en guanyes, però t'identifiques massa, a la qual jo crec en persones més que a la política, i això és una cosa que em va costar molt. I el meu pare sempre de Cosmito, perquè tu saps que el ferroviari de mon pare és de Cosme, sempre em deia, si te pones en política lo ganado con tu prestigio, con tu forma de ser, creerán que t'has ganado todo lo que tienes gracias a la política. Bueno, però fer de pastoret també dona molta feina, Bueno, i això sí que ho mantens. Però faig d'alcalde borrego, no faig d'alcalde Siurán, ni d'alcalde Oroner, ni d'alcalde Puello, ni d'alcalde Re, ni Fèlix La Rosa. No, estic molt bé com estic, i tu saps que a mi m'agrada estar darrere i ajudar quan un fan l'associació dels Reis, quan fan l'altre, quan la gent de costums i tradicions, els pessebristes, els fanalets, i això és molt bonic, estar al darrere. Ara, si estàs en un càrrec, llavors has de dir a vegades que no a persones que les voldries dir que sí. S'ha de ser responsable. T'agraeixo molt, Josep, que hagis estat aquí amb nosaltres. Llavors, Ricard, avui ha sigut una entrevista entranyable, Sí. Has après alguna cosa, Sí, no, m'ha agradat. Sobretot lo del llibre, t'ha agradat, Sí. que hi ha hagut QS, perquè has escoltat la música sobre el que estàs dient. Sí, és maco.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé la presentació. Recordem quin dia és i hora? El dia 5 de desembre al Cafè del Teatre a les 8 de la tarda. Moltíssimes gràcies, Ricard. Gràcies a vosaltres. La propera setmana, Fai Festa.